1, 2, 3, 4. Sergi, espectacles de petit format i no convencionals, que no ens podem perdre? Doncs de primera, una cita que ja s'ha consolidat aquí a Granollers, que és el microteatre Reconvert, que el microteatre és una experiència molt diferent. Quan vas al teatre no estàs acostumat a veure el que vas allà, tant per les obres que es presenten, que són de 10 minuts màxim, com per la possibilitat de veure Reconvert transformada, com la veus transformada, en diferents escenaris. Tenim Llevant Teatre, que continua la seva programació, apostant per la seva línia de programació de companyies locals, petit format, nous professionals, i m'agradaria destacar, per exemple, dues companyies que venen amb gent d'aquí a la comarca, que són els Tramposos i el peix que se'n menja la cama a Queixalades. I després tindríem també Monster. Monster és un musical així una mica diferent, que l'ha dirigit el Roberto Romei i el van estrenar al Tarantana a Barcelona i ara venen aquí. I és una obra que s'hi ha d'anar perquè és una experiència també, perquè rius, però té moments de dir, ostres, i tot això amb música en directe, que la toquen les tres protagonistes, i penses que està molt bé. I per acabar, la perla, que per mi té Llevant Teatre, és Aquelarre. Les Feligüetes van estrenar al Maldà i ara venen aquí, són una companyia de tres noies també música en directe. És un cabaret, que això també costa trobar-ho, una mica a la cartellera, i pot ser molt interessant. Hi ha UC, també, l'espectacle de les Impossibles, que són les artistes convidades de la temporada. Sí. L'has vist? He vist UC, vaig veure UC quan estaven fent prèvies del Festival Grec, o sigui, quan encara no havien començat a rodar-lo tot, i va ser molt impactant. UC és l'espectacle necessari per Puyentia, que tothom el vegi. Ets un gran prescriptor, eh? T'ho han dit mai o no? Ho fas a la vida, això, hosti, aneu a veure això, aneu a veure allò, aneu-hi, i ho expliques molt bé, que de fet una mica és la clau, no? El públic, el boca-orella, tu ets l'exemple del boca-orella, no? Sí, jo intento recomanar. El que m'agrada, el que no m'agrada, intento dir-ho, bueno, jo no, però escolta, si vols provar sort, endavant, que mai saps. Quan vas al teatre t'agrada veure-ho tot? M'agrada veure-ho tot. És a dir, intento tenir una visió bastant global de l'escena. Crec que les noves tendències són importants, però també m'agrada, doncs, allò, anar a la meva butaca i veure teatre de text amb actors d'aquí, saps? Que dius, hòstia, mira la Sau, en Madaula i aquests que foten, ens expliquen això ara. Per mi el teatre és un acte de compartir. Quan estàs al teatre estàs compartint un moment amb qui hi ha escena i qui hi ha escena està compartint un moment amb tu, que aquell moment no repetirà mai més. I la cultura, per mi, és la força que ens fa moure a tots. L'interès, les ganes de saber, de veure, de trobar, de descobrir noves coses. De viure. De viure, de créixer. Yo no soy un personaje de Estado. Solo unos versos me impiden desdibujarme de la foto. Y soy naturaleza.